Bon dia a totes i tots. Sóc Majo León, encarregada del Museu Municipal de Ciutadella i també arqueòloga. Avui us venc a presentar una segona càpsula del nostre projecte titulat El Museu a Casa. Amb aquest projecte a nosaltres us agradaria molt que coneguéssiu molt millor el museu. En aquesta segona càpsula entrarem de ple dins el que és l'exposició que tenim ara mateix a Can Saura. Avui xerrarem una mica de quin és el concepte actual de la mort que tenim aquí a Silla i també dels primers pobladors. És a dir, qui va ser la primera gent que va arribar a Silla i quins eren els rituals d'enterrament que ells practicaven. Però ja sabeu que a nosaltres ens agradaria molt que aquestes càpsules no només fossin per escoltar, sinó que també servissin perquè vosaltres participéssiu en la formació del nostre museu. Per això, si teniu preguntes o informació sobre els temes que nosaltres anem tractant en aquestes càpsules, ens agradaria molt que ens els afeguéssiu arribar a la direcció de correus museu@ajdeciutadella.org, perquè ja sabeu que el museu el feim entre tots. Començam! L'exposició Que la terra et sigui lleu, una història de la mort en Menorca, es divideix en 8 saletes que tenen un recorregut circular. Com ja vam dir a la càpsula anterior, la idea de l'exposició, de desmuntatge i el tema del que seria l'exposició, us la van donar les restes que van aparèixer a Can Saura durant les obres de reforma. Com ja van dir, van aparèixer a la casa una sèrie de tombes d'una necròpolis islàmica. Doncs bé, van ser aquestes restes que es convertiren en el primer recurs museogràfic del que seria el futur museu de Can Saura, les que ens donaren la idea, tant en Helena Cintes com a jo, que van ser les dues comissàries de l'exposició, a parlar sobre quins van ser rituals i pràctiques funeràries que es van dur a terme a Menorca durant diferents etapes històriques. Si veniu a fer la visita a l'exposició, el primer que us trobareu són dues sales on no hi ha cap vitrina. Això, per un museu arqueològic com el nostre, pot semblar una cosa estranya, no? Trobar informació, però amb vitrines que no tenen materials arqueològics, com la que tinc jo aquí darrere, que és una urna funerària actual. Això és perquè nosaltres, en aquestes dues primeres sales, el que fèiem és fer un recorregut per l'arqueologia com a font de coneixement del passat i també per el concepte que es té actualment en el món occidental sobre la mort. Ara bé, què passarà quan tota la gent que ens conegui es mori? Qui se'n recordarà de nosaltres? Doncs bé, quan totes les persones que ens van conèixer morin i també es donin certs canvis econòmics, socials o polítics, desapareixerà, primer de tot, la tomba i a la llarga també el nostre cementeri. És en aquest moment quan començarà l'oblit i apareixeran els cementeris oblidats. Perquè al final, com diu Pons Pons, tot acaba sent d'arqueologia. Jo som Helena Cintes, som comissària juntament amb Namajo d'aquesta exposició i tinc la sort que he pogut excavar molt d'aquests esquelets que trobareu en aquesta exposició. I ho he pogut fer perquè tot acaba sent arqueologia i, com podeu veure després dels arqueòlegs, amb una sèrie d'eines podem a poc anar traient aquestes restes del subsol de Menorca. Restes que van des d'aquests primers pobladors fins quasi bé avui en dia podien trobar restes. Bé, aquí a Menorca moltes vegades pensàvem en arqueologia i ens ve a la ment aquelles pedres i edificis que podem veure a simple vista, però hem de tenir en compte que hi ha moltes d'aquestes restes arqueològiques que simplement estan en el subsol i pot passar el que va passar durant les obres de la carretera general, de vora els aljubs, un poquet més endavant del creuament de Torre Trencada. Podeu veure com van aparèixer 21 tombes. Es tracta de 21 tombes islàmiques que després de la conquesta van quedar oblidades i gràcies a aquestes obres i gràcies a que hi havia un control arqueològic de les obres, els hem pogut identificar i recuperar, que encara estan en fase d'estudi, encara no estan acabades d'estudiar. Si veniu,
heu de mirar per aquests foradins, a més, han fet a dues alçades perquè tothom ho pugui veure, i descobrireu restes o esquelets d'aquesta gent que durant tant de temps va romandre en el subsol de Can Saura. L'arribada dels primers pobladors a Menorca és un fenomen bastant recent. Es creu que la primera gent que va arribar a l'illa ho va fer només en fora del 2300-2100 abans de la nostra era. Per tant, només fa uns 4.400 anys que Menorca està poblada. Realment, Menorca va ser un dels darrers territoris en poblar-se de tot el Mediterrani, perquè es tractava d'una illa que estava molt aïllada, molt difícil de veure des de la mà i, a més, que tenia molt pocs recursos naturals. Es creu que els primers pobladors que arriben a Menorca ho fan a través de la mà, amb petits vaixells de vela, i segurament de la zona que et situa entre el Golf de Lleó i el nord de Catalunya, que serien les zones on es pot navegar millor cap a les illes. Aquestes primeres dones i homes que arriben a l'illa realment es tracta de persones migrants, que el que fan és embarcar-se amb els seus vaixells a la recerca de noves terres on poder s'establir dins un context general que hi havia a Europa d'un moment de forta inestabilitat social. Aquests nouvinguts portaren a les seves embarcacions animals i plantes per poder reproduir el seu sistema de vida que tenien en el lloc de on venien. Per això van provocar canvis en el paisatge illenc. Així, aquests primers pobladors van dur els primers mamífers, com pot ser el porc, la vaca, l'ovella, la cabra i el ca, i també dugueren alguns cereals. Sembla que era una població que no era molt nombrosa en aquest moment a Menorca i que vivien en petits grups familiars o de tipus clànic. A més, sembla que eren societats pacífiques que es mourien per amplis territoris de l'illa a la recerca de pastures per seus ramats, ja que eren principalment ramaders i en menor mesura també eren agricultors. A Menorca actualment no coneixem encara cap casa d'aquests primers pobladors, però per comparació amb altres territoris, pensant que serien cases de tipus circular, serien cabanes fetes de pal i argila i segurament tindrien un sòcol de pedra. Nosaltres aquí, a l'exposició de Can Saura, no tenim objectes d'aquests primers pobladors, d'aquestes etapes tan antigues. Ells feien la ceràmica a mà, també feien indústria òssia i també tenim alguns objectes de bronze. Si en voleu veure, podeu anar al Museu de Menorca, perquè allà sí que tenen algunes vitrines sobre aquests primers pobladors. Per xerrar de les pràctiques i els rituals funeraris dels primers pobladors de l'illa, han vingut fins aquí, fins al dolmen de les Roques Llises, perquè així podreu veure que realment les tombes d'aquests primers pobladors són molt diferents de les que van trobar a Can Saura, referents a la necròpolis islàmica. El dolmen de les Roques Llises, per qui no el conegui, és un sepulcre megalític que es troba molt a prop del poblat talaiòtic de Torre d'en Gaumès, i que, per tant, si aneu de visita a Torre d'en Gaumès, es pot visitar. Com ja us he dit, aquestes tombes dels primers pobladors són molt diferents de les trobades a Can Saura. Com podeu veure, es tracta d'estructures fetes en grans lloses, ja veus aquí una gran llosa de pedra, que estan col·locades sense cap tipus de morter. A més, es tracta d'espais col·lectius, és a dir, que un mateix dolmen, com aquest que veus aquí, no era per una sola persona, sinó que en el seu interior s'hi anaven inhumant a diferents membres de la mateixa comunitat. Així, cada vegada que un membre del clan o de la família moria, el que feien és que el duen a inhumar a l'interior d'aquests dolmens.
una vegada anaven fent una inhumació darrere una altra, l'espai que quedava cada vegada era més reduït. I per això, per poder enterrar a nous difunts, el que feien era moure les restes dels inhumats que feia més temps que eren al seu interior i que, per tant, ja només quedaven els ossos d'aquests difunts més antics. Aquestes tombes estaven formades per un corredor estret i una cambra fosca. Al seu interior s'hi enterraven tant homes, dones com fills, com si un retorn a la mare terra es tractés. A Menorca en tenim de dos tipus. Per una banda tenim els dòlmens, com aquest on som avui, i també tenim, per l'altra, els paradòlmens. Per el que fan els dòlmens com aquest, podem veure que aquí davant hi hauria el corredor en el que li falta una llosa. Aquí tindríem un en els costats i aquí hi hauria l'altra llosa i un sostre amb una altra llosa que faria el corredor estret. A part d'això, com podeu veure, després s'hi entraria per aquesta llosa perforada que donaria accés a l'interior d'aquesta cambra fosca. Per aquesta entrada tan petita que veus aquí era per on s'introduïen els difunts a l'interior de la cambra funerària. Ara aquesta cambra que veiem sembla que està a cel obert, però realment penseu que estava coberta per lloses planes que cobrien tot el que seria el sostre de la cambra i a més tenia un túmul de terra i pedres al seu damunt. De manera que l'únic que es veia era l'entrada del corredor. A l'interior d'aquesta cambra, els difunts eren col·locats en l'esquena directament tocant en terra del dolmen i no eren coberts ni en terra ni en pedres. Sembla que segurament els enterraríem vestits en la seva roba i en junt alguns objectes. Així, quan es fan les excavacions d'aquests sepulcres funeraris, es troben no només els ossos dels inhumats a l'interior, sinó també objectes, com poden ser indústria òssia, també trobem alguns botons d'os, també alguns objectes de bronze i de coure, i també ceràmiques. Les ceràmiques que trobem es tracten de vasos i olles i també eren objectes que acompanyaven els morts i també s'utilitzaven en les cerimònies fúnebres que realitzaven a l'interior d'aquests espais funeraris. Però els dòlmens, com ja han dit, no són els tipus de tombes on es van enterrar els primers pobladors. També van utilitzar els paradòlmens. Es tracta de petites coves artificials, és a dir, picades per la mà de somo, a les que davant s'hi afegia un corredor de grans lloses. A Menorca destaca les troballes que es van fer en el dòlmen de Biniai Nou, ja que al seu interior, a més d'algunes restes de xubà i més o menys uns 80 individus que es van trobar, les restes d'uns 80 individus que es van trobar en el seu interior, es van trobar dos individus que, segons el Carboni 14, van viure i morir al voltant del 2000 abans de la nostra era. D'aquestes dues persones no en coneixem ni el sexe ni l'edat, però ara per ara són les restes més antigues dels primers habitants que tenim a Menorca. Bé, espero que us hagi agradat aquest vídeo i que haguem après entre tots molt més sobre els primers pobladors. Ara només queda per dir-vos que la pròxima càpsula serà una mica diferent. En aquesta pròxima serà de tipus etnològic i el que farem serà entrar dins els magatzems del bastió de la font. Allà descobrirem una peça etnològica que té a veure amb la mel. Bé, idò, espero que us hagi agradat molt la càpsula i recordeu que el museu el feim entre tots. Adeu!